benvingudes en nom de la coordinadora cultural de l'any a la RAC. Esta és ja la tercera xerrada que programem així en Alcoi gràcies a la regidoria de Cultura. Les dues primeres van ser podríem dir, les inaugurals del cicle en gener i ara tenim una també per a parlar lògicament del personatge central. Aquelles es van centrar més en els castells, en el pacte del Pouet i ara ja anem a parlar en concret de la figura del Blau. Bueno, n'hi ha una llarga estirp d'investigadors que han tractat la figura de la RAC i el seu últim representant és Just Cellers. És una llista en pedigrí perquè el primer de tots podem dir que va ser el propi rei Jaume I, és el primer que va parlar del Blau i a partir d'ahir ha hagut tot un seguit de cronistes, en el seu moment Zurita, Gómez Miedes, Beuter, que és el que va afegir la intervenció de Sant Jordi, Escolano, Diago. Clar, que tots van enriquint el personatge, van donant-li contingut a les poques dades que es tenien d'ell, fins que ja arribem als historiadors, podríem dir, moderns, que intenten ja separar un poc el que és el mite de la realitat, que és de lo que va parlar-nos Just, i podríem dir que el primer potser és Roc Chabàs, en Dénia, és el que li dedica un poc d'atenció a la RAC. Després, així en Alcoi tenim a Francesc de Paula Montblanc, que li fa la primera biografia, el primer que va fer així més seriosament, encara que en les mancances de l'època, perquè tampoc la societat andalusina no es coneixia massa. I després ja venen, per exemple, hispanistes estrangers com Robert Barnes o Pierre Guixart, venen arabistes com Carmen Barceló o David Garrido, venen medievalistes d'ací d'Alcoi com Josep Torró o Ricard Banyó, o investigadors com Enric Soler Ribelles, que és el que va fixar la data de la seva mort i de la batalla d'Alcoi, el 5 de maig. I al final, ja dic, ara arribem a un beniarresí, enginyer de formació, però al final escriptor i fotògraf de vocació, que des que va fer aquesta primera novel·la, que va ser 2014, a la RAC El Blau, crònica de la conquesta de la muntanya, que també té edició en castellà i que s'ha venut molt bé, ha tingut diverses edicions. A partir d'ahir dedica la seva vida, podríem dir, a dignificar i a recordar la figura de la RAC amb el fotollibre de divulgació històrica, teniu ahir, a la RAC El visir que somiava la muntanya, que per mi és la millor obra de les que té, és la que més m'agrada. Després també està la novel·la gràfica que va fer amb Dani Olmo, a la RAC El malson de Jaume I, l'adaptació a un còmic més juvenil, la història mai contada, i l'última que té, també el tindreu per així, el llibre disc que ha fet amb el músic Eduardo Paniagua, que seria En temps de la RAC. Així que sense més vos deixo amb ell, que és un gran coneixedor, i que en definitiva si estem enguany celebrant l'any a la RAC i s'han posat d'acord totes aquestes entitats que en formen la coordinadora, ha sigut gràcies al seu impuls. Així que moltes gràcies, Just. Gràcies, Lluís. Bé, com ha dit Lluís, el personatge de la RAC ha patit un procés de mitificació abans de a poc anar posant-lo en net i anem a veure un poc, anem a tractar de diferenciar el que és el mite del personatge del personatge històric, de la història. Bé, a mi m'agrada començar amb una metàfora gràfica un poc per a veure com ha tractat la història el personatge. Podeu veure que més lleig i més arrugat i més pollós no l'han pogut representar. Això, i així el rei Jaume més tès, més plantat, més ben afeitat. Vull dir-vos que ràpidament, si tenim que posar etiquetes de bons i roïns, de guanyadors i perdedors, ràpidament, visualment, està més que clar. I no és més que un poc la metàfora que vos comentava de com la història ha tractat el personatge. Bé,
El personatge ha patit un procés de mitificació i aquest procés de mitificació ha sigut degut a la manca de documentació. S'ha de tindre en compte que el personatge juga el paper del perdedor i del perdedor ningú parla. Normalment les cròniques i la història s'escriu des de la part guanyadora i dels perdedors ningú se'n recorda. Hi ha massa fan si conserven la vida i ho poden contar encara que siga de manera oral. O a voltes ni siquiera així, perquè segurament ningú li quedaran ganes, després de patir una guerra o un foragitament, un exili, li quedaran ganes de contar, de remoure tots aquests sentiments negatius. Bé, el blau és l'enemic declarat de Jaume I i, per tant, la seva condició sarraïna el posa en el disparadero, anem a dir-ho així. És l'enemic del cristianisme i la seva condició de perdedor l'aboca al silenci documental. Però, clar, el rei Jaume necessita un rival d'altura en el llibre dels Fets i el troba en la realitat, el troba en Al-Harrach. I, en certa manera, aquesta necessitat de tindre també un enemic d'altura fa que el rei Jaume li dediqui uns capítols en el llibre dels Fets. No en són molts, perquè el llibre dels Fets té 600 i pico capítols, però 19 capítols del llibre dels Fets no està gens malament, tampoc. Si no haguera sigut perquè Al-Harrach va ser un enemic coratjós a l'altura del rei Jaume, segurament no segur, la història se l'haguera engolit. La pols del temps haguera caigut damunt d'ell i l'haguera sepultat. Però aquesta condició d'enemic d'altura va fer que el rei Jaume li dedicara un temps. De vegades diu coses entre línies que ens demostren que va ser efectivament un enemic coratjós, valent, i de vegades també, quasi sempre, aprofita per a clavar la cunya i dir que era un traïdor, en fi. És a dir, que anem a conèixer la figura d'Al-Harrach a través del seu enemic i, per tant, hem de posar ahí una mena de filtre per a no creure-nos tot el que diga del personatge el rei Jaume. Bé, Al-Harrach és un personatge molt interessant. Per què? Perquè presenta dues facetes molt contrastades. Per una banda, trobem aquest guerrer coratjós que fa referència al rei Jaume, per exemple, quan en el llibre dels Fets parla de la batalla de Benicàssim. Diu que és un guerrer valent. Bé, per tant, un guerrer coratjós. Però després també trobem la faceta, fora del llibre dels Fets, a través dels documents que queden en arxiu, trobem la faceta d'un diplomàtic d'altura. Hem de veure que Al-Harrach es relaciona amb els dos reis més importants de l'edat mitjana, amb Jaume I i Alfons X de Castella. Es relaciona també amb els dos infants d'aquests dos reialmes, amb l'infant Manuel de Castella i amb l'infant Alfons d'Aragó, amb el que signa el Pacte del Pauet, i amb l'infant Manuel de Castella, amb el que sembla ser que quan venien a Alacant, segons el llibre dels Fets, Al-Harrach es acompanyava a casar. I també sabem que es va relacionar amb la reina Violant, perquè s'ha trobat una carta que Al-Harrach li adreça a la reina Violant. Per tant, es relaciona amb les més altes esferes de polítiques del moment, amb els reis, els infants i la reina. I, per tant, és també, com vos dic, un excel·lent diplomàtic. Després, Asin al-Coll és la inspiració de les festes de moros i cristians i dins del món de la festa és un personatge que suscita molt d'interès, suscita moltes preguntes al seu voltant. I què passa? Que aquestes preguntes que moltes voltes ens fem sobre el personatge no trobem
no trobem resposta adequada. Per què? Perquè la història no sempre ens obre totes les portes. I, com vos dic, al ser també la seva condició de perdedor, en certa manera l'aboca un poc a aquesta mancança de documents. I, per tant, tot i que suscita un gran interès i moltes preguntes, moltes voltes aquestes preguntes no trobem resposta en els documents. Què passa? Quan no trobem resposta, què fem? Doncs llancem hipòtesis. Ens calfem el cap i llancem hipòtesis. En el llibre de festes de moros i cristians d'Alcoi, que n'hi ha des de no sé quin any, que està tot digitalitzat, jo un a un m'he mirat tots els articles sobre l'ARRAC i venen de lluny, i n'hi ha verdaderes burrades. I després n'hi ha gent que l'ha tractat molt bé, però n'hi ha també moltes coses que dius, cony, això d'on se ho han tret. Clar, conforme van descobrint-se coses, sabem més, i al final cada volta l'aproximació al personatge es pot fer un poc més seriosa. Bé, dir que, per exemple, un poc per que vegeu com és el procés de mitificació que pateix el personatge, davant d'una pregunta que no trobem resposta, el que vos dia, elocubrem. Per exemple, al-Larraq, la paraula al-Larraq en àrab significa el blau. La pregunta és immediata. Per què li diuen el blau? Bàsic, això és el més bàsic. Per què li diuen el blau? Resposta honesta. No ho sabem. Però aquesta resposta no val al 95% de la gent. Li diuen el blau per alguna cosa? Home, sí, però per què? No ho sabem. Seria que tenia els ulls blaus, això a algú se li va ocórrer, li diuen el blau perquè tenia els ulls blaus. Podria ser, jo què sé, complicat que un moro tingués els ulls blaus, però per poder ser, podria ser. Bé, segon derivada, com que és difícil que un moro tingui els ulls blaus, potser és que li ve per part de mare, i sa mare potser era cristiana, i li venia de part de mare. I anem construint un castell de naipes en l'aire i al final estem construint un personatge entre tots, però un personatge que no existeix. És un personatge imaginari popular, diguem. I això és un poc el que ha passat. On és on més s'ha mitificat el personatge? On més s'ha parlat d'ell. En Alcalá de la Jovada i en Alcoi. En Alcalá de la Jovada se l'estimen moltíssim i l'han manit molt, perquè en Alcalá de la Jovada està la font de l'Arrac, la plaça de l'Arrac, el palau de l'Arrac. L'Arrac va néixer allí, vivia allí, va morir allí, el pacte del Pouet es va signar allí. Tot allí. Es va enamorar allí també, suposa, i tot. Bé, això és el mite de l'Arrac. Qui vulgui conèixer-lo, que vagi a Alcalá de la Jovada. Poble molt bonic, de veure'l, i a més ells se l'estimen més que en cap lloc. Després en Alcoi també se n'ha parlat molt d'ell, per què? Per aquesta inspiració festera. I què ha passat? Doncs això, que de tant que el vull, el trac un ull, diuen. I de tant de parlar, al final el personatge s'ha mitificat. Jo, aquest procés el faig, l'assimile, a voltes se posa l'exemple d'aquest joc infantil que hem jugat tots, perquè sí, ja tots tenim, tu no, però quasi tots tenim més de 50 anys, i hem jugat en el carrer, quan no n'hi havia cotxes i aquestes coses, i tu tampoc, Cuqui, no? Tampoc, però no has jugat en el carrer, de menuda? No? Doncs tu t'ho has perdut. Bé, que ja tenim més de 50 anys i jugàvem en el carrer, n'hi havia un joc, sobretot en els pobles, hi havia un joc que es deia el joc de l'escoltet. De l'escoltet. Un escoltet era parlar a cau d'orella, algú. I els xicons fèiem un rogle enmig del carrer, en estiu, i jugàvem al carrer, i anem a jugar a l'escoltet. I en què consistia l'escoltet? En què uno s'inventava una frase i la dia a cau d'orella que tenia a mà dreta. I aquesta frase anava, que sí,
anava de boca en orella, correguent per tot el rogle, i quan arribava per l'esquerra, després d'haver passat tot el procés d'anar de boca en orella, no tenia res que veure amb el que tu havies dit, però vamos, ni de lluny, clar, i ahir venien les risses que ens pegàvem tots, perquè com ha pogut ser que hagi derivat el que jo he dit això en el que ha arribat. Aquest procés de desfiguració és un poc el que passa també amb aquest personatge, o amb els personatges de normal, que d'estar molt manits, d'estar molt en boca de tots, al final es desfiguren. Els contorns humans es desfiguren. Bé, mireu, això és el que diu la Viquipèdia de Alarraq. Doncs no em pega una dretes. El fa néixer el mateix any que Jaume I, com va morir el mateix any, naixerien també el mateix any. Ja està, i es queden tan tranquils. Va néixer en la Vall d'Alcalà, segons el qui va escriure en la Viquipèdia, el de los ojos azules, el de la madre cristiana, el fan fill d'un valí, que no sé aquest home qui era, però, en fi, diu la Viquipèdia, n'hi ha gent que ma mare a voltes dia però ho han dit en el telediari, com si això fos paraula de Déu. No, escolta, el telediari pot dir... No, volen dir, si és en el telediari és que és de veres, no? Doncs no, si és en la Viquipèdia és de veres, no, doncs si és en la Viquipèdia és tot una trola que en Déu. Tenia amistat amb els reis d'Aragó i de Castella. Mira, amb el rei d'Aragó no tenia cap amistat. No tenia cap amistat perquè el va voler matar. A veure, tindré amics que el volien matar, ben lluny, no? I amb el rei de Castella tampoc tenia cap amistat, tenia conveniència, tenia una relació de conveniència, juntament amb el rei de Castella, fer-li la guixa al rei d'Aragó. Bé, després també es parla de 3 sublevacions, a mi això em sembla un error, i a més la tercera diuen que és la del 76, on Alarraq no té res a veure. En el 76, quan Alarraq arriba al coll, les revoltes dels mudèjars ja fa 6 mesos que estan produint-se i a més només mort, que és només arribar mort, estan produint-se durant 2 anys més. És a dir, que no n'hi ha 3 sublevacions, ni 2 tampoc. Va ser unes circumstàncies que en un moment donat es van vindre a pactar i després es va trencar el pacte i van haver un alçament en armes que va durar 11 anys i ja està. Bé, hi ha altres coses que així no cal entrar. Vull dir-vos que la Viquipèdia no es cregueu el que n'hi ha a la Viquipèdia. A voltes, per fer una aproximació a un fet històric, depenent de qui ho hagi escrit, el pot valdre o no, però és com la IA ara, no? Ara tot ho preguntem a la IA. N'hi ha que anar en compte amb la IA perquè, igual que quan li fas una foto, la IA la posa 6 dits, millor a una mà i has d'anar revisant, o 3 braços a una persona, quan n'hi ha així moltes juntes, també amb aquestes coses també patina prou. Bé, anem a parlar ara del personatge històric i anem a tractar de fer-ho amb la màxima precisió. Què és el que sabem del Blau? Doncs realment poc, menys del que ens agradaria. Sabem el seu nom i el seu malnom perquè apareix en 2 documents, ahir li diuen així, Abu Abdallah Muhammad ben Hudayl, el Blau, a l'Arraq, i sobre els seus orígens no tenim constància de res. No sabem on va néixer, ni quan va néixer, ni qui eren els seus pares, res, no sabem absolutament res. Ni perquè li diuen a l'Arraq, tampoc. Sí sabem, en canvi, que vivia o que tenia la seva residència principal, igual en tindria altres, però la principal sembla que era el castell d'Alcalà, el castell de Benicili en la vall de Gallinera. Això ho diu el rei en el llibre dels Fets i després també en la carta que a l'Arraq li envia a la reina Violant, a banda de figurar el seu nom i el seu malnom, també diu que la carta és enviada des del castell d'Alcalà. Sabem que va morir així al coll el dia 5 de maig de 1276, fa 2 dies es van complir 750 anys, i poc més. Sabem que era visir, perquè així és com es feia anomenar en els documents.
ser visir ve a ser com ser una mena de representant exterior d'un territori. Podia ser visir de l'Emirat de València o podia ser visir del Valiat de Dénia. Si en el 44 o en el 45, quan es firma el Pacte del Pauet, es firma sent ell visir a l'Arrach, segurament fora visir del Valiat de Dénia, perquè ja l'Emirat de València havia caigut 7 anys abans. Però no ho sabem segur. I ja està, i amb això, i un poc més, hem escrit una novel·la, per a que vegeu. I és una bona pregunta que a vegades em fan. I com és que en tan poca d'això es pot... Doncs mira, a mi, que tinc els ulls blaus, que sa mare siga cristiana, que hagi nascut en l'any no sé què, que hagi nascut en Alcalá de la Jovada o sigui allà, realment em dona igual. Per què? Perquè això no és més que una façana del personatge. Això, què importa? Per escriure una novel·la he obviat tots aquests datos i m'he quedat tan ampli, perquè no fan falta. L'important d'un personatge històric són els fets històrics que protagonitza i el que suposa això per a la societat o el seu poble. I això és un poc a lo que hem anat en la novel·la. No a desentranyar perquè li dirien el blau, jo què sé. Jo una novel·la m'he inventat perquè tenia un turbant blau i per donar l'importància a aquest turbant el faig que siga de seda, que és d'un besavi d'ell que va fer la peregrinació a la Meca i que quan estava en Egipte el va comprar allí. El color blau és un color que en aquell temps era un color car, perquè era un color, el colorant per a fer una prenda blava era car, si era de seda més car encara, per tant era un turbant blau d'aquella època era una prenda de valor i la roba en aquell temps s'apreciava molt. Però és igual que el dels ulls blaus, m'ho he inventat jo. Però jo no dic que siga de veres, jo simplement ho poso en la novel·la. I ho poso i li poses ulls negres perquè és l'únic que descric del personatge és que té els ulls negres. Per què? Per trencar el mite de l'Arrach, dels ulls blaus. Però realment no sabem absolutament res dels seus orígens i del tema del malnom. Per tant, si volem saber del personatge on hem d'anar, hem d'anar a veure les fonts històriques coetànies. Perquè si ja se n'anem al segle XIV, si n'anem a la crònica de Desclot i de Muntaner, ahir ja no trobem res de trellat. I si ja se n'anem als cronistes del segle XVI, tots els que ha anomenat Lluís abans, això són pitjors que els novel·listes d'avui en dia. I a més amb odi, amb molta islamofòbia. I això són els que realment han posat de volta i mitja al personatge. Bé, hem d'anar a veure el llibre dels fets, que és la font més directa on podem anar a saber de l'Arrach. I a més, com el llibre dels fets està dictat per el rei Jaume, com us he dit abans, s'ha de posar aquest filtre per a no creure'ns tot allò que ens conta el rei Jaume d'ell. Per què? Perquè n'hi haurà coses que no les haurà contat perquè no li convenien i altres que ha contat perquè li convenien, a millor segurament les haurà adornat, que és el que sol fer-se en les cròniques. Les cròniques no són més que documents de propaganda, propagandístics, totes les cròniques, no la de Jaume, sinó totes. Tots els reis que han escrit cròniques són propagandes, fins i tot els reis actuals. L'emèrit que ha escrit ara, com es diu, el llibre Reconciliació, no? Que ell què fa? Conta el que li convé, el que no s'ho calla. Els diners on es té amagats, ell dones a tret, això no comptarà. Com va conèixer a tots aquests xatis, que tampoc. I, en fi, vull dir-vos que després és el que ens va salvar la democràcia també, clar, el rei Jaume fa el mateix i totes les cròniques fan el mateix. Les cròniques s'escriuen per enaltir el protagonista de la crònica. Bé, el llibre dels fets és fonamental per a conèixer l'Arrach, perquè és l'única font que em parla d'ell, però sempre llegir entre línies. Després n'hi ha un document que ha quedat en l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que ara el veurem molt per damunt, el Pacte del Pauet, que ens ve molt bé per saber en quin territori es manejava el personatge. I després n'hi ha altres documents d'altres arxius que també ens aprofiten per a
conèixer el context històric on es va manejar i poder filar i esbrinar alguna cosa. Mireu, aquest és el Pacte del Pauet que vos deia, és un document que està en l'arxiu de la Corona d'Aragó i així dintre d'aquest document, que és un document preciós, que com vegeu interlinea una línia en àrab amb una altra en romanç, que és un unicum que es diu, són documents que no se'n troben sovint. Aquest document, així dins, s'estableixen les condicions per a la rendició progressiva dels 8 castells que tenia Larrac, en un termini de 3 anys. Aleshores, si agafem els 8 castells que apareixen en el document, més les 4 alqueries, les plantem en un plànol, què fem? Vegem perfectament quins eren els seus dominis, que eren estos d'ací. A veure, així millor. Totes aquestes valls, des del Benicadell fins a l'Aitana, que seria això d'ací, Serrell, Aitana, fins a Tàrbena, que és el castell més al sud, però diuen els investigadors que el terme de Tàrbena, Agustí Galiana, que és de la Marina Baixa i ha estudiat molt bé la geografia i la història d'aquesta comarca, diu que el terme de Tàrbena en el segle XIII arribava fins a Orxeta, i que incloïa Benidorm i Altea. Vull dir-vos que totes aquestes muntanyes, des del Benicadell fins a la Serra Gelada, eren els dominis, sembla, de Larrac. I això ho sabem gràcies a aquest document del Pacte del Pauet. Esta és la carta que li escriu a la reina Violant. És una carta amb poca substància, la veritat. Així ens diu això, que la carta està enviada des d'Alcalà i que li diuen com li diuen, i poc més. És una carta per a intercanviar-se missatgers, segurament per arribar a algun acord de pau i poc més. Us la poso un poc per a que vegeu que el personatge es relacionava amb les altres esferes, també amb la reina, no sols amb els reis i els infants. I, com us he dit, efectivament, si volem conèixer el personatge, hem de llegir-nos el llibre dels Fets. El llibre dels Fets és un llibre que tots els valencians hauríem de llegir. Tots els valencians, sobretot els que estem orgullosos de ser-ho. Hi ha molts valencians, ja sabeu que es dona igual ser valencians que com si foren murcians, es donaria igual. Però hi ha valencians que ens sentim orgullosos de ser valencians i, per tant, aquests que ens sentim orgullosos hem de llegir el llibre dels Fets. Perquè ja no tenim l'excusa que teníem anys enrere que era un llibre complicat de llegir, perquè no s'entenia, estava en una llengua antiga, però ara ja l'han traduït a la nostra llengua i el podem llegir i el podem entendre perfectament. I jo us animo a que ho feu, perquè és un llibre on està l'origen de nosaltres com a poble. I és un llibre d'història preciós, i conèixer la història d'un és important, saber d'on venim per a entendre el que som. I jo us el recomano que se'l llegiu. Bé, en el llibre dels Fets trobarem un munt de fets històrics on Larrac és protagonista, així tenim. Ara parlarem de tots ells, excepte el Pacte del Pauet, que no el refereix en el llibre dels Fets, refereix un munt de coses sobre fets històrics on Larrac és protagonista. Anem a veure-los un a un per a conèixer un poc millor el personatge. El fet de Rugat és un fet històric importantíssim perquè va poder canviar, en certa manera, la història, perquè és una emboscada nocturna que a Larrac li para al rei Jaume I en el terme de Rugat, en la vall d'Albaida. Ho conta el rei en el llibre dels Fets i, tot i ser un fet tan important com que és un intent de magnicidi, haguera pogut morir el rei Jaume, els historiadors no li han prestat molta atenció. Per què? Perquè realment, conforme el refereix el rei Jaume en el llibre dels Fets, és molt complicat de datar. És molt complicat de datar. Com que jo he tingut la necessitat de datar-lo perquè, clar, no anava a renunciar a un fet angolós per a una novel·la, imagineu-vos
com anava jo a renunciar al fet de Rugat en la meva novel·la, tenia que posar-lo sí o sí, i vaig tindre que calfar-me molt el cap per a donar-li sentit i continuïtat a la història. I estic en disposició de dir que el fet de Rugat es va produir el dia 23 de maig de 1244. Avui no vos contaré els detalls perquè són fruit d'una conferència sencera, perquè ahir n'hi ha moltes coses que filar i que parlar, però jo tinc claríssim que el fet de Rugat es va produir segurament el 23 o el 24 de maig de 1244. I a més, amb documents per mig. Vos puc avançar, tot i que ja vos dic que n'hi ha moltes coses que parlar sobre aquest fet, però vos puc avançar que el fet es va produir entre la capitulació de Xàtiva i la conquesta de Dénia. Per què? Sí, que està en Ayalo de Rugat, en la vall d'Albaida. El fet de Rugat casa molt bé en el context històric entre la capitulació de Xàtiva el 22 de maig de 1244 i la caiguda de Dénia pràcticament immediatament després, en la setmana de després. I s'ha de tindre en compte que, clar, és una emboscada. Quan uno para una emboscada, uno no diu, no, vaig a emboscar-me així en Rugat, a veure si passa el rei i tinc sort i el mate. No, uno s'embosca perquè sap que el rei va passar. Igual que quan es van emboscar així en la Canal, l'Arrac va vindre a fer-se a caçar i portar-los allí. Això és el mateix. El rei va passar per així, així l'espera. Ell tenia informació prèvia. N'hi ha una planificació, n'hi ha una intencionalitat. I, per tant, el que ha de tenir és una cosa que siga previsible. Previsible. Perquè el rei no anava publicant per ahir quin era el seu pròxim moviment, òbviament. I era una cosa previsible. I què era el previsible? El previsible era que quan Xàtiva capitulara, es rendira, el rei marxara ràpidament a Dénia. Per què? Perquè Dénia estava a punt de caure. Estaven les hosts de Carròs de Rebollet, un almirall del rei Jaume, la tenia assetjada, i si caïa a l'assalt, al rei Jaume no li convenia. Perquè quan una ciutat cau a l'assalt, els assaltants, els almogàvers en aquest cas, tenien drets de botí. I els drets de botí eren uns quants dies de poder entrar en la ciutat i arramblar amb el que uno poguera. I això al rei Jaume no li convenia. I anava en contra dels seus drets de conquesta, òbviament. I què va fer el rei Jaume? Anar-se'n escapat a Dénia. I això, clar, el qui sap quan va capitular Xàtiva i sap com està la situació en Dénia, i a l'Arrac ho sabia, perquè segurament era visir del Valià de Dénia i segurament estava també assabentat de tot el que passava en Xàtiva, perquè es anava la vida en ello, sabia que aquest moviment anava a produir-se i el van esperar. I n'hi ha documents per mig. N'hi ha dos documents que ens marquen perfectament la data. Un és el 22 de maig de 1244, la capitulació de Xàtiva. Este rotllo estic contant-vos ell perquè està Lluís així i sé que a ell li interessa. Però el dia 22 de maig, efectivament, està el document de capitulació de Xàtiva i el dia 6 de juny trobem un altre document firmat en Ondara, on vegem, Ondara està al costat de Dénia, on vegem el rei Jaume juntament amb Carròs, els dos en Ondara firmant un document. Per tant, no trobarem en tot el regnat del rei Jaume dos documents consecutius firmats a una part i a l'altra de Rugat. És l'únic moment del seu regnat on aquest cas es produeix. I això, unit a altres moltíssimes coses que ara no us conte, tancaren perfectament al cas que el fet de Rugat es produirà en aquesta data. I una altra cosa que casa molt bé en aquesta data és que un any després es firma el pacte del Pouet i el rei Jaume, tot i trobar-se en la terra, no va firmar el pacte. Per què? Perquè no podia
no podia afirmar amb qui havia tractat de matar-lo, això era un deshonor fora de... Avui en dia no sabem el que és l'honor. Bueno, m'han volgut matar, dona igual, però jo pacte amb ell. Però en el segle XIII l'honor existia i era una cosa molt seriosa. I és per això que el rei Jaume, quan en el llibre dels Fets conta el fet de Rugat, calla el pacte del Pouet, perquè, clar, no pots contar les dues coses. El pacte del Pouet és un document importantíssim, és el document que tanca la conquesta del Regne de València. Importantíssim. De fet, quan el pacte del Pouet es firma, quan el rei Jaume se'n va cap al nord, el primer que fa és enviar una carta al papa i dir-li que la croada valenciana ha acabat i que vol ser croat i que vol anar a Terra Santa. Importantíssim el document. Fins i tot ho informa el papa. Vull dir-vos, i el rei es trobava en Laguar. No el firma per què? Perquè no pot anar a firmar-lo, no pot pactar amb qui ha tractat de matar-lo. I en el llibre dels Fets, doncs el mateix. Si conta una cosa no pot contar l'altra, perquè si no s'està reconeguent que ha actuat amb deshonor. Bé, aquest és el pacte del Pouet, que és l'únic fet del que tenim constància fora del llibre dels Fets, que és a través d'un document, com vos he dit abans, i no és més que un conveni per a rendir progressivament en aquest termini de 3 anys els 8 castells que tenia a Larrac. És un document molt bonic, ja no sols per la forma del document, com està interlineat, el pergamí i tal, sinó també perquè amaga dins d'ell alguns misteris, d'on es va signar, perquè n'hi ha 2 dates, en fi, coses que ara no anem a entrar. Després del pacte del Pouet, quan el pacte del Pouet es trenca uns mesos abans de vèncer el termini, els musulmans, els andalusins, s'alcen en armes i estan 11 anys donant què fer al rei Jaume. Cauen molts castells, sobretot castells de la muntanya, castells roquers, cauen en mans dels andalusins i es fan forts en ells i el rei Jaume no troba manera de fer-los fora, perquè ja ho diu en el llibre dels Fets, que els castells roquers, mentre de menjar tinguen, són totalment inexpugnables. I res, i al final ja veurem de quina manera s'ho apanya el rei Jaume per poder foragitar al visir a Larrac en el 58. Bé, dintre d'aquestes revoltes andalusines, d'aquests 11 anys de revoltes, on òbviament no estan els 11 anys sempre en la mateixa tònica, n'hi ha èpoques més pacífiques, de treves, i n'hi ha èpoques de revoltes més violentes, trobem un fet que és la batalla del Benicadell. La batalla de Benicadell és, diguem, el punt d'inflexió en aquestes revoltes andalusines. Diguem que una volta que els andalusins, no és que perguen Benicadell, perquè Benicadell estava ja en mans dels cristians, però diguem que fan un intent d'aconseguir el castell de Benicadell i no ho aconsegueixen, i aquesta derrota en Benicadell, diguem que suposa el decliu d'aquesta intenció que tenien els andalusins de fer-se forts. I a partir d'ací, diguem que ja les revoltes, a poc a poc, els cristians van recuperant la confiança i van recuperant també territoris. Finalment, en l'any 1258, després de 3 o 4 anys de treves entre Alarrach i Jaume I, treves que aconseguia el rei Alfons X de Castella, per als dos, finalment el rei Jaume troba l'ocasió de poder subornar a un conseller d'Alarrach per a que el traïra. La traïció consistia en fer-lo vendre tot el gra que abastia els castells, perquè si els castells estan desabastits, aleshores sí que pots assetjar-los i rendir-los. Però si tenen de menjar, és molt complicat. El visir d'Alarrach devia diners segurament a mercenaris que tindria també al càrrec de les milícies.
i el traïdor d'Alarraq, el conseller d'Alarraq, li va dir: mira, tu deus diners, però tens gra. Ara estem a punt de que entre la collita nova. Estem a finals de maig. Les meses estan a punt de tallar-se. Si venem el gra ara, al final de la temporada, que és quan més bé es paga, i ho venem en secret, sense que ningú se n'assabente, pots agafar els diners i pagar tots els deutes que tinguen. I li va fer cas. I, clar, no sabia que el seu conseller anava a traicionar-lo perquè estava subornat per el rei Jaume. Així el rei Jaume, en el que és la traïció a Alarraq, li dedica literatura, recrea. S'ho va passar bé, el rei Jaume. I tot va ser així. En el moment que Alarraq va buidar els graners dels castells, el rei Jaume va convocar les hosts en Cocentaina, i de Cocentaina per Planes, que és la porta gallinera, van entrar a Gallinera i el van assetjar i ja després d'uns dies van arribar a un acord per a l'exili. Bé, marxa a l'exili el personatge i no sabem on marxa. Segurament a Granada, tots pensem que a Granada, però en 18 anys va poder estar en Granada i va poder estar en Almeria i va poder estar en Córdoba i va poder estar en Sevilla i va poder estar en el Magreb. No sabem exactament on va estar, però normalment se n'anaven a Granada. Sí que sabem que 18 anys després d'haver marxat a l'exili torna al capdavant d'un exèrcit de 250 genets marinides, benimerins i granadins. Segurament venien de la vall del Guadalquivir, on la dinastia nassarita estava en guerra amb Castella i hi havia moviment de tropes allí. Vindren 250 genets és una hòstia important, però segurament de la lectura del llibre dels fets, aquests 250 genets que tradicionalment tenim assimilats que va vindre a Alarraq i al coll, segurament foren més. Perquè el llibre dels fets diu: i quan uns 250 d'aquells genets arribaren al coll per combatre, uns 250 d'aquells genets arribaren. És a dir, ell va deixar emboscats en la Canal una part molt important i va vindre contra el coll amb 250 genets. Si va vindre contra el coll amb 250 genets és que allí en la Canal va deixar 700 i pico emboscats. A mi va vindre en una host de 1.000 i pico genets. I si va vindre en 250 genets i va deixar emboscats allí, de que deixar uns 200 i vindre contra el coll amb uns 50. No ho sabem, però conforme està escrit el llibre dels fets, no m'estranyaria gens que l'host fora molt més nombrosa. Sobretot perquè n'hi ha documents del 1304 on s'ofereixen genets africans al rei d'Aragó en la seva lluita amb el rei de Castella. S'ofereixen 1.000 o 2.000, diu el document, 1.000 o 2.000 genets africans. S'ofereixen de 1.000 en 1.000. És a dir, una host de 1.000 genets estava a l'ordre del dia. No ho sé. Però el cas és que Alarraq torna 18 anys després d'aquest exili i així en el coll, abans d'arribar al coll, para una emboscada en la Canal, allà darrere de el que és el barranc de la Batalla, però per la part de la Canal, darrere de Sant Antoni, i al deixar emboscats aquests genets o aquesta tropa i vindre contra el coll, la intenció és clara, és dur als cristians, fer-se a casar i dur als cristians al lloc de l'emboscada, que per això l'han parat allí. I el fet és que ho va aconseguir fer una escaramussa a les portes del coll, segurament, i es va fer perseguir, no sabem si ferit o malferit. La crònica diu que va morir en aquest fet, però segurament
el malferiren i morirà més tard. No crec que el mataren a les portes del coll, però si no, l'imaginari col·lectiu alcoià se n'haguera fet ressò i segurament el tractament que hagueren fet del cadàver haguera donat molt que parlar, perquè n'hi ha paral·lelismes amb altres líders de resistència andalusina que una volta que es van apressar es van ajusticiar bé. N'hi ha un líder de les muntanyes d'ací de la Mariola que li diuen al Bacor que el final que va tindre va ser que el nugaren a la cua del cavall i que l'arrossegaren per tot el terme. A l'Arrac, si l'haguera caigut en el coll, què penseu? Li hagueren fet encara pitjor, perquè havia fet més mèrits encara que el Bacor per a que li donaren un ajusticiament sàdic. Bé, segurament el van malferir en el coll i això va provocar i va ajudar encara més a que la caçaren. I el cas és que els cristians van perseguir els genets moros batuts en retirada i es van dur fins a la Canal, on estava l'emboscada, i allí van fer una escabetxina, un desbarat, diuen, una escabetxina de cristians, i els cristians que no el van matar es van fer presos i els van portar a Gallinera. Bé, la mort de l'Arrac segurament es va produir en aquesta escaramussa, com us he dit, el deguem malferir, i el que sí que sabem és que els genets que portava l'Arrac després de la batalla del Coll, després de l'emboscada de la Canal, el següent moviment d'aquests genets va ser anar a Gallinera. Això ho sabem segur, perquè n'hi ha documents que ho atestiuen. Els captius de la batalla d'Alcoi, un any després, estaven en la forada de la Gallinera. I, per tant, el moviment següent, després de l'emboscada de la Canal, va ser portar els captius a Gallinera, a la forada. Jo pense que més que portar els captius a Gallinera, el moviment va ser portar al visir mort a enterrar-lo en la seva terra, que és el que mereixia aquesta persona després de tot el que havia fet. Però això forma part de les meves calentures mentals i no teniu per què creure-seu. Però això és perquè jo soc un romàntic. Jo és el que haguera fet, però no sabem si realment això va ser així. Vos poso ja per acabar un audiovisualet, una cosa humil, una cançoneta sobre la mort de l'Arrac, i amb això acabem. Víctor, podem baixar un poquitiu les llums perquè es vegi millor? Vale, anem allà. El visir a l'Arrac morí com mereixia, com moren els benaventurats, que Alà l'honre i s'apiade. El soterraren en la terra que estimà, on descansen els seus avantpassats. Esta terra nostra que corregué de xiquet, que anhelà quan estigué lluny. La terra on vingué a morir, que a això havia vingut. I en donar-li sepultura vas conèixer la grandesa de la seva mort. Una mort que desafia sense temor, sense dubte. Una mort que buscà per brindar-nos la més cèlebre victòria de totes. Tal era la noblesa del meu visir. I quan la pols d'esta terra nostra caigué sobre el seu cos, un sentiment d'alegria envaí el meu. I vaig saber que avui
Abdallah Mohamed ben Judail, el blau, era grat als ulls del nostre profeta, que el dispensador d'honors l'honrava en oferir-li les dos més belles recompenses. Bé, les dues més belles recompenses quines eren? La victòria i el martiri. En l'Alcorà diu que els guerrers, les dues més belles recompenses que es pot donar Déu són la victòria, clar, a un guerrer, la victòria, i el martiri. Però clar, per a obtenir el martiri has de morir. Aleshores era complicat morir i guanyar, però a l'Arrac ho va fer. Ell el van honrar amb les dues més belles recompenses. Va morir, però va guanyar la seva última batalla. Més que el Cid. Això del Cid és un cuento, no s'ho cregueu. Això és... Bueno, dir-vos que el personatge és un personatge, com ja us he dit abans, molt, molt interessant. Estudiar-lo és un repte, moltes voltes. Escriure la novel·la va ser molt complicat, la vaig abandonar 2 voltes perquè no podia amb ella, perquè a voltes, clar, has de donar-li continuïtat als fets històrics i sobretot continuïtat amb sentit. I a voltes costa perquè la història ens amaga moltes coses i és complicat. Però jo vaig aconseguir donar-li un sentit a tot per 2 motius. Primer, perquè vaig estar vivint en sa casa durant 5 dies. Vaig estar vivint en el castell d'Alcalà, en el castell de Benicili, vaig anar 5 dies en el mes de maig del 2010 i això em va fer veure moltes coses del personatge. Clar, estan les coses dels documents i després això és pels historiadors i pels escriptors també. Però després està la part humana del personatge, que ahir els historiadors ho tenen prohibit entrar perquè ells tenen un decàleg de professionalitat. I ahir els escriptors no tenim aquest problema. Estar 5 dies en el castell d'Alcalà em va parlar de moltíssimes coses de la persona. Heu de tindre en compte que jo veia les mateixes albades que a l'Arrac, veia les mateixes capvespres darrere el Benicadell, sentia les mateixes olors de la nit, els mateixos sorolls, bevia de la mateixa font que ell, caminava els mateixos camins, respirava el mateix aire, veia el mateix paisatge. I això a mi em va fer entendre, en certa manera, per què el personatge va defensar la seva terra i la seva gent d'aquesta manera tan vehement i tan coratjosa. És que viure en Alcalà el marca, és precís. No sé si heu pujat allí, però és un lloc d'estos que quan un arriba sent el pes de la història. I és un lloc especial, és un lloc amb unes vistes impressionants. És un lloc que un es meravella de dir, però com han pogut construir això sí? Els murs semblen prolongacions de les penyes. Realment, si no heu estat mai, heu d'anar. Jo vaig estar després ahir, perquè després ahir és quan es compliren 750 anys de la seva mort, i es van quedar a dormir. I el visir ens va regalar un capvespre
xulíssim. I una nit espectacular, tot envoltats de boires. És un lloc realment bonico. I veure una font que ratja a 700 metres d'altitud, on està el castell d'Alcalà, i plantar la tenda de campanya al costat d'aquesta font i la font per la nit ratjant i parlant-te, és una cosa molt especial. Bé, això és una de les coses que em van fer conèixer un poc el personatge, però sobretot vaig aconseguir escriure la novel·la gràcies a haver començat a escriure pel final. I el final era la mort en Alcoi. La mort en Alcoi, que estava prou ben estudiada, ja hi havia gent que havia escrit sobre el tema, ja se sabia també el dia que havia mort, i les circumstàncies en les que havia pogut morir, i això també em va aprofitar per a conèixer un poc el personatge, perquè realment la mort d'ell, si tu l'analitzes, és una mort molt valenta. Ell quan va vindre així era molt major, ell tenia més de 60 anys del segle XIII. Anar al capdavant d'aquest exèrcit, mostrar-se, ser el reclam, perquè ell, estic convençut que ell era el reclam per a que els cristians el perseguiren i portar-los al lloc de l'emboscada. És una mort molt generosa. I aquests detalls de dir, conforme a mort, està mostrant uns valors, t'encaixa, una mort així encaixa amb tota la resistència que ell va plantejar, com va defensar la terra i el poble. Després hi ha gent que diu, també tindria els seus interessos. Home, no dic que no, clar que sí, però la terra i el poble el va defensar. I els seus interessos, també de passo, per què no? Però, des de luego, la terra i el poble la va defensar com ningú, perquè la va tindre el rei Jaume 14 anys complicats per a haver de conquerir aquesta terra. Bé, doncs això és el que us volia contar. Segur que teniu alguna pregunteta que fer. Si la feu i la sé, us la conteste, i si no, podem acabar ja. Gràcies.